Els cossos de seguretat de Mollet han activat l'Operació Grèvol. Es tracta d'un dispositiu policial mixt amb agents tant de Mossos com de la policia municipal que treballarà per garantir la seguretat i prevenir els robatoris i furts en zones comercials durant el Nadal. La finalitat d'aquest operatiu és que la ciutadania pugui fer les compres amb total normalitat i que no hi hagi incidències dins dels establiments comercials. Això durant aquestes dates marcades per les compres nadalenques i on s'intensifica l'afluència de gent. Això ens comporta l'increment de col·laboració per a aquest dispositiu amb la policia local d'aquí de Mollet per tal de prevenir els furts i robatoris i altres il·lícits i nosaltres garantir que així es pugui realitzar les compres dels ciutadans amb total normalitat. No acumular massa diners a la caixa registradora, estar atents a qualsevol persona sospitosa i revisar bé els bitllets. Són alguns dels consells que els agents recorden en les visites que fan als establiments comercials, per tal de prevenir els furts, un dels delictes més comuns en aquestes festes. Que no dubtin en trucar a bé policia local, Mossos d'Esquadra, que facin una comprovació dels bitllets quan rebin pagaments en metàl·lic, quan sigui amb targes que facin una comprovació sempre que sigui possible que aquesta tarja pertany a la persona que s'està identificant com a comprador. Un operatiu que reforça el sentiment de seguretat dels comerciants de Mollet, que han agraït la tasca dels agents d'ambdós cossos. Doncs molt bé, realment, perquè sí que saps les coses, però amb el dia a dia se't van com oblidant i quan venen ells et refresquen certs tips o petites cosetes, que si deixem el mòbil massa a mà moltes vegades, mai ha passat res, però pot passar i quan venen sembla que es refresca tot, no? que te'n recordes de les cosetes. L'operatiu s'allargarà fins passades les rebaixes del gener, quan es redueixi la presència de gent en els comerços del municipi.